a vegades els que portem aquí més temps ens pensem que és molt fàcil arribar a Catalunya i toques, t'impregnes i ja sabes que és Catalunya, no? I això evidentment no és així. I per tant tenim l'obligació de donar uns instruments perquè la gent conegui què és el país. Sobretot per això, perquè si no coneixes no pots estimar, no pots fer-lo propi. Vale? El segon per què. Algú ha sentit parlar, igual ha sortit, de què és l'ascensor social? L'ascensor social? Bueno, és una expressió que jo crec que és bastant afortunada, que intenta expressar què vol dir que un país dona oportunitats, no? L'ascensor social vol dir un amic meu que el seu avi va venir a Andalusia fa 50 anys, que era analfabet i que ara té un net, que és el meu amic, que és enginyer i treballa en una multinacional superben posicionat, no? És a dir, que el país et dona oportunitats i et permet pujar a l'ascensor a la planta 0, no? O a la planta -1, i apretar el botó i amb molt d'esforç, no? Perquè s'ha de treballar, doncs anar pujant. Hi ha països que no tenen ascensor i que tu quan arribes sempre seràs allò i no et dona oportunitats per pujar. No? Bueno, nosaltres, a vegades es diu que aquest intenta ser un país que té l'ascensor social funcionant. Vale? Bueno, doncs, per apretar el botó i pujar de planta, o coneixes el país, les institucions, els drets, els deures, les costums, tot això, o és molt més difícil apretar el botonet i pujar de planta. Vale? Per tant, una mica la responsabilitat és dir, donem instruments per conèixer, perquè si coneixes el país l'estimes, el fas teu, però també donem instruments per progressar socialment. I em sembla que també era algú que em deia es que mi hijo me preguntó por qué San Esteban era fiesta y no se lo supe responder, no? Bueno, clar, això és molt important també, conèixer aquestes coses que et permeten integrar-te en el país i, per tant, pujar, progressar socialment, econòmicament, laboralment, a tots els nivells, no? I hi ha un tercer per què, que a més m'agradaria explicar bé. Això és la fundació d'un partit polític, el primer dia us ho vam explicar i ho sabeu tots, val? Nosaltres no busquem mai, anava a dir això que no consti en acte, però com que s'està gravant és impossible que no consti en acte, no? Nosaltres, el nostre objectiu no és mai fer militants d'un partit polític, Això si algú em sent em dirà, home, però com dius això? No. Nosaltres busquem còmplices del país. És a dir, aquest és un país, i porteu 5 sessions sobre història i tal, no? Coneixeu la història d'aquest país, que ha passat per molts punts, molts alts i baixos, i que fa 30 anys va entrar en democràcia, per sort, i que en aquests 30 anys s'ha anat construint. Bueno, ara està en un punt que no està gens malament, Vull dir, si algú fa més temps que està aquí, jo vaig néixer aquí sabent que fa 30 anys, ostres, serveis socials molt justos, sistema del benestar, hospitals, escoles, vale? Estem molt bé en molts temes, però encara és un país que s'ha d'acabar de fer. Si llegiu més o menys el diari sabreu que fa un any i pico que estem discutint el sistema de finançament o altres coses que dius estem discutint com ens governem políticament, com utilitzem els nostres diners, etc. Per tant, a aquest país encara li falta acabar-se de construir. Necessitem molts còmplices per construir-lo. I aquest 1.000.000 de persones que en els últims 10 anys han arribat a aquest país o són còmplices del projecte o el propi país no aconseguirà tirar endavant i se'n ressentirà molt. Per tant, una mica aquestes activitats també les volem fer, no per cap motiu polític com a tal, sinó per dir, ostres, el futur del país també el decideixen el 1.000.000, és que és molt, és moltíssim, el 1.000.000 de persones que en els últims 10 anys han arribat a Catalunya, que no tenen cap intenció de marxar de Catalunya, i ningú té cap intenció de que marxin, perquè aquí han trobat oportunitats i costa, però més o menys, anem progressant, etc, i que també ells decidiran aquest futur. Alguns d'aquí o a les properes eleccions municipals ja podeu votar, perquè ja s'estan començant a signar acords bilaterals per a veure si a les properes eleccions immigrants d'alguns països ja tenen dret a vot, i tot això és participar també en les decisions col·lectives. Val? I per tant, per part nostra, que pugueu participar en aquestes decisions, creiem que és deure, no? És obligació donar elements per conèixer quin